Aquí que sí o no. Què estàs fent? La curvatura, la... Ah, la curvatura, no clar, veu, perquè no si no... Espera. No, no, no es veuen, no es veuen encara. No estem connectats. No estem connectats. No estem connectats. A veure, enfoca. Ah, espera, que em connecto. Aviam. Proves, connecta't. Sí, a l'aixella. Molt bé. Gira, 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 a la terra, on està... No es veu, eh? Més, no. Més curvatura. Més curvatura? Més, més. Prova, prova. Mira, fa un senyal ara, eh? Hola? No, no, no. No. Més curvatura. Més, més curvatura. Més, més... Ah! Oh, no. Oh! Oh! Vine, vine, vine. Sari, no, molt vine, bé. Vine. Molt bé. No, molt bé, no. M'he donat molt una bé. Nata. Oi. Oi. Vine, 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 vine. Què? Com això, el senyal, el senyal. Oh! Comença a definir. Era més fàcil. Mira! Oh. Els nostres amics al Folky. Quina torranja! Oh. Quants? Mira tots allà amb caixelles. Que bonic. Ai! Oh. Hola! Què tal? Com esteu? Què? Sí! Ah! Ui, els de P3, clar. P3, a veure on són. Sí, que no ens coneixen. Oh, no. Ui, que petits. Ens presentarem. Així. Som... Jo, l'Emi i el Sari. Sari i l'Emi. El Sari i l'Emi. O sigui, els... Amisaris! Amisaris d'aquí. D'aquí. Ah? Ah, ah, ah. Ah, del rei... Carnestoltes, el rei dels... Pocasoltes! No s'ha sentit gaire des d'aquí, eh? No, gens ni mica. Repetim-nos. Un altre cop. El rei dels... Pocasoltes! Ara sí! Molt millor! Bueno... Molt bé, molt bé. Molt bé. I aquí estem. Aquí estem. A la lluna. A la lluna. A casa nostra. Sí. No estem a l'escola, no, avui? No, avui no ens deixen. Saps què? Vam intentar baixar ahir. Sí. Però... Ui, quin mal rotllo! Quin mal rotllo! Si vam baixar... I un senyor policia va dir... I la mascareta. Oh, mira, oh, mira la mascareta. Mira que bonica, mira la nostra mascareta. No, no, bonica, no, eh? Però sou un grup bombolla, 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 ampolla, botella i el que vulgui. Sí, sí, sí. Sí, sí. No, no, mascareta. Oh, mascareta, mascareta. Miri, miri. Oh, mira, aquí. I... Multa. Multa. Oh, ostres. Oh. Jo, perdoni. Però oh. Puc... I vostès on viuen, senyors? Nosaltres a la lluna. A la lluna. O sigui, no viu a les Plugues. No, no, a la lluna. Multa. Oh, hosti. I porteu el paper d'autoresponsabilitat. Responsabilitat. A nosaltres. I què és això? I aquí va dir... Multa, multa, multa i multa. I vam dir, senyor policia, moltes gràcies, sí, però no et preocupi, que anem a la lluna i ja ens empenyarem. Allà ens quedem. I aquí estem, i ho fem telepàticament. No, alefàticament. Alefàticament. Sí, telemàticament. Telemàticament. Bueno, que ens hem... Bueno, ens veieu o no? Doncs ja està, no? Ja està, sí. I ara ens llegirem la consigna. Ara, avui comencem. Us llegirà la consigna, que la té ell. El rei... Sí, la tens tu? No. Sí? No. A mi no m'ha donat, t'ho ha donat a tu. A mi? No, jo no la tinc. Tot jo tampoc. Jo tampoc. Tots, ostres. O potser no ens l'ha donat. O potser l'arriba per WhatsApp. O potser s'ha dormit. O potser no l'ha fet. O potser, com que està a la lluna, està una mica trist perquè no pot baixar. O potser... Doncs despertem-lo, eh? El cridem. Va. Una, dues i tres. Carnestoltes! Oh. No he cridat prou, que la lluna hi ha molta distància, he de cridar més fort. Una, dues i tres. Carnestoltes! Ai, sembla... Sento soroll. Sí. Oi, que si se va dormint. A veure, a veure, a veure. Què? Mira! Oh, on? Mira. Oh, on? Corre, Eri! Oh! Oh. Que no hi ha res. Com que no hi ha res? Que està en blanc. Però... Obre! Oh! Oh, que bonic! Oh, oh! Ho voleu veure? Oh, oh! Tachan! El primer massatge! Uau! El primer massatge! El primer massatge! I què diu? Avui, dilluns 8 de febrer del 2021. Mhm.
aquest any és diferent i a la lluna ens quedem, però aquest... Però estem contents, ja que a jocs de taula juguem simuls. Clar, molt hem jugat, molt. Ja us ensenyarem. I d'oca en oca, un mitjatge us toca. Hola, nens i nenes! Hola, nois i noies! Avui molta mandra us heu llevat i vestir-vos us ha costat perquè... Demà... En pijama vindreu, sí. I amb un joc de taula jugareu! En pijama! Comencem molt forts aquest any amb pijama directament. Sí, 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 pijama, pijama. Oh, jo no vull, jo no vull. No, sí que és avorrit. Jo em posaré dels ositos. Vinga. Demà doncs us esperem ben guarnits i engalanats perquè així us ordena i us humana... El rei Carnestoltes, el rei dels Pocasoltes! Vivi, uah, demà en pijama, iupi, iupi, iupi. Jo em posaré el dositos, aquell. El dositos? Sí, jo el d'unicornis. No, a veure, i aquí des de la lluna, doncs... Escolta'm. Fem-ho. Emi i Sari, pel canal Folky, des de la lluna... TV... No, què? Que el Marc i el Martí estan parlant i diuen que no s'ho creuen, que estem a la lluna. Marc i el Martí... Sí. No creieu que estem a la lluna? I què penseu que estem, eh? On penseu que estem? No? Mira, ara ensenyarem. Mireu, ara dins de la nostra habitació, el que veiem. Ja veureu, ja. Veniu, veniu. Veniu. Anem, da, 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 da. La, la, la. Ara l'escala, que si no, no podem pujar. Ui, xoroll. Veniu, veniu. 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 Mireu què es veu des del nostre balcó. El planeta Terra. Sí, sí, i allà, mira. Allà esteu vosaltres. Quina vista. Què, no us ho creieu, eh? Doncs us deixem amb aquesta imatge i ens acomiadem fins demà. Fins demà. Adéu. Adéu, Folky Torres.